És molt bonic debutar en Mestalla i més com a valencianista. Benvinguts a la primera edició del campus Cristian Castells. Autoritats, membres del comitè organitzador, senyores, senyors, xiquets i xiquetes, molt bona vesprà. Celebrem avui la inauguració del primer campus Cristian Castells, en el que des d'avui i fins al proper dissabte 28 de juny, Sueca serà referència futbolística dins de la nostra comarca, ja que res dignifica més ni és de major profit que educar, conviure i jugar amb els nostres fills. La filosofia del campus girarà al voltant de tres conceptes: futbol, educació i convivència. Els xiquets i xiquetes podran gaudir de l'esport que més els agrada, amb una programació tècnica desenvolupada per professionals de prestigi, amb una ampla experiència i coneixements en la formació, adequant-se a les necessitats, edat i nivell dels jugadors participants. Totes i cadascuna de les sessions d'entrenament estan programades i realitzades baix la supervisió de la direcció tècnica del campus, amb eficients criteris metodològics, amb l'objectiu de desenvolupar i perfeccionar els fonaments tècnics i tàctics del joc, tant col·lectius com individuals. El cos tècnic farà gaudir de la competició plantejant-la d'una manera educativa. No sols heu de tractar de ser grans futbolistes, sinó que també ser unes grans persones. S'ha de saber guanyar i també s'ha de saber perdre. Heu de ser sempre educats i molt respetuosos. Haureu de ser molt bons dins i fora del camp de futbol. La convivència dins de l'equip vos va a fer forts a tots per a que es recolzeu els uns amb els altres. Però no sols està l'equip. Per separat, també tindreu que treballar i ser molt constants, perquè ser el millor requereix molt de sacrifici i moltes vegades sense el baló amb els peus. La forma física que s'adquireix al gimnàs, la voluntat de donar sempre el 100% i, com no, cuidar-se amb l'alimentació. Una alimentació que tindreu adequada a l'esforç diari que cadascú de vosaltres heu de fer. Heu d'aprendre què és el que mengeu, perquè també els menús diaris dels que aneu a gaudir han d'estar supervisats per la nutricionista Maria Vallet. L'alimentació és un tema que es tractarà a fons dins de les xerrades del campus, on explicaran com i què teniu que menjar, què és bo i què n'és dolent, i com obtindre el màxim rendiment quan venen les competicions. A un altre apartat comptareu amb el director mèdic del campus, don Juan José Llopis, on obtindreu xerrades mèdiques d'activitat física i salut relacionades sempre amb l'esport del futbol, prevenció de lesions, com recuperar-se i com enfortir tots els músculs del cos. No sols anem a jugar a futbol. La direcció del campus vos farà participar en diferents activitats dins del medi natural, orientades a l'aprenentatge i a la diversió. La direcció del campus vol que gaudiu i que s'aprofiteu dels instruments que vos van oferir. El campus vol col·laborar en l'educació integral del jugador, potenciant valors com el fair play, els bons hàbits alimentaris i el companyerisme. Per tot això, s'han preparat un fum d'activitats al voltant del campus i que no són jugar amb un baló, com ara exercicis i jocs de natació, presentació i coneixereu a jugadors d'èlit, visitareu el Museu del Xocolate,
hàbits i costum d'alimentació d'un esportista. Visitareu la biblioteca municipal on realitzareu una sèrie d'activitats culturals. Un àrbitre federat vos explicarà les regles del joc futbolístic i anireu a la muntanyeta dels Sants on hi haurà activitats d'oci a l'aire lliure. Tot un món d'activitats al voltant de l'esport, on haureu de jugar, aprendre i viure durant una setmana, que esperem que mai oblideu i que vos siga de profit a tots vosaltres, perquè des d'ací ho hem fet amb el cor en la mà i que sempre lluïu l'haver participat en la primera edició del Campus Cristian Castells. Tot seguit, anem a comptar amb el més apreciat i benvolgut suport dels amics i entitats que patrocinen aquest campus. Vaja, des d'ací, el nostre sincer agraïment a tots i cadascun d'ells. Mobles Casanova, Fifón i Díster. I AF Txèquia. La Camp, Caixa d'Ahorros del Mediterrani. Sueca Televisió. Odeon Pub. Restaurant Llopis. Fusteria Enrique i Fermín. Aluminis Llinsual. Homa, material esportiu. Chocolates Comes. Fusteria Ricardo Selfa. Pintors Allegro. Centre Mèdic Vall. Asfaltos Peiró. I Fusteria Romero. Estos són tots els patrocinadors que té aquest primer campus Cristian Castells. Gràcies a tots ells. Com no, el nostre amic i benvolgut Cristian ha comptat també i hem tingut el plaer de comptar amb uns col·laboradors de luxe, la participació dels quals ha sigut un puntal i un recolzament més que bo. Des d'ací i en nom d'ell volem donar-los la més sincera enhorabona. Regidoria d'Esports de l'Ajuntament de Sueca. Escola de Futbol Base de la Societat Deportiva Sueca. Falla Verge de Sales. Mediterrani Esport i el seu incansable gerent i amic Nacho Miralles. I com no, Nirvana Imatge. Sense ells, això hauria sigut molt difícil de portar endavant. Gràcies. Bé, és l'hora
d'escoltar les paraules de la gent i entitats que ens han recolzat i que han col·laborat, perquè han fet possible que la idea que un dia li va sorgir al cap a Cristian, avui puga ser possible. I aquesta setmana aneu a gaudir d'eixa idea que un suecà portarà endavant. Demanem la presència, per favor, de la regidora d'Esports de l'Ajuntament de Sueca, Tere Ribes. Bé, molt bon vespre. Com esteu? Esteu ja preparats? Sí? Molt bé. No? Com que no? Bueno, en primer lloc, jo, de part de l'Ajuntament, voldria agrair la presència de Pep Claramunt, que és el director de l'Escola del València. També vull agrair la presència de Paco Cendra. I, com no, Puigades no ha pogut vindre, però en representació han vingut uns familiars. El tenim algo patxutxet, però estem molt agraïts que estiguen així. També vull donar les gràcies des de l'Ajuntament, com han dit bé, a tots els col·laboradors i patrocinadors, perquè sense ells no hauria pogut ser possible este campus. Bueno, mireu, jo a Cristian el conec des que era xicotet, com vosaltres, no? I jugava a futbol en l'escola de futbol, ell i Marc, i sa mare i son pare, Olga i Miquel, teníem unes converses en l'estació, en la pizzeria, que Emilio mos tirava, perquè sempre érem els últims. Bueno, parlàvem de futbol, sempre en una il·lusió, son pare parlava igual d'un que de l'altre, en una emoció te transmetia una energia que ojalà poguera estar així, però està sa mare. Bé, quan Cristian va vindre i va dir que tenia aquesta idea de fer el campus, bé, a mi em va pareixer, m'agrada molt, perquè els meus fills han anat a diferents campus, jo soc molt futbolera, i que fora Cristian el que m'ho proposara, per mi va ser, li vaig dir que des d'un principi tenia tot el meu suport i que col·laboraria en ell en tot el que farà possible. Una part de l'Ajuntament i l'altra personalment. Jo el vull com si fos un fill meu, la veritat. Gràcies. Pels meus fills sempre ha sigut un referent. Cristian, ell sempre m'ha dit, tu els teus fills que juguen, que disfruten, que guanyen o que perguen, però que disfruten jugant. I això és el que teniu que fer. Esta setmana teniu que disfrutar, perquè aneu a passar una setmana que teniu moltes activitats. Aneu a jugar a futbol, anireu a la piscina, anireu al Museu del Xocolate, a la Casa de la Cultura... Aneu a fer moltíssimes activitats, però el que teniu que fer és passar-se-ho bé. Però vos demano una cosa, que es porteu bé, que feu cas als monitors, que cuideu les instal·lacions, que les instal·lacions estan com estan, però les instal·lacions són de tots i les tenim que cuidar. I als pares volia dir-vos una cosa, que els vostres fills estan en molt bones mans, perquè tenim un quadre tècnic d'allò de primera divisió. Ara vos presentaran, aniran pujant tots els monitors i vos els presentaran. Crec que no tinc res més que dir, que ho passeu molt bé i el dissabte que ve serà la cloenda, ja m'ho contareu com s'ho heu passat i continuem endavant.